Hola! Benvingudes de nou! Això és Learn to Learn i jo em dic Sofí. Avui estic aquí per parlar-vos sobre triangles. N'hi ha de moltes mides, però com es classifiquen ho veurem en aquest vídeo. Esteu preparats? Sí? Doncs comencem! Primer de tot, permeteu-me dibuixar un triangle de dimensions qualsevols per començar amb l'explicació. Així doncs, comencem amb una mica de teoria. Les cantonades del triangle es coneixen com a vèrtexs i les anomenem o identifiquem amb lletres majúscules. Començant per l'inici de l'abecedari seria A, B i C, en sentit antihorari, contra les agulles del rellotge. Els costats o arestes del triangle també les anomenem amb lletres, però en aquest cas la A, B i C que col·locarem ja estan condicionades pels vèrtexs. El costat que portarà la lletra A és el costat contrari al vèrtex A, que en aquest cas seria aquest d'aquí. Per tant, seguint amb la mateixa deducció, els costats B i C serien els contraris als vèrtexs B i C, els que acabem de col·locar ara mateix. Després, i per últim, tenim els angles, que també s'anomenen amb lletres, però en aquest cas lletres de l'alfabet grec, alfa, beta i gamma. Una altra propietat dels angles és que per a qualsevol triangle la suma de tots tres ha de donar 180 graus, és a dir, alfa més beta més gamma sempre dona 180. Resumint aquest apartat teòric, trobem que hi ha vèrtexs anomenats A, B i C majúscula, costats A, B i C minúscula i angles alfa, beta i gamma. Fem neteja de pissarra i procedim a explicar la primera classificació de triangles. En veurem dues en total en aquest vídeo. Segons aquesta classificació podem tenir triangles equilàters, isòsceles i escaler. Què vol dir cada cosa? Bé, ara ho veurem. Primer faig un petit esquema de cada tipologia de triangles i veurem que és una classificació dels triangles segons els seus costats. Què vol dir segons els seus costats? Doncs segons la quantitat de costats iguals que té cada triangle. En el cas dels triangles equilàters, els seus tres costats són idèntics i això comporta que els seus tres angles també ho siguin. En els triangles isòsceles tenim dos costats iguals i en els triangles escaler no hi ha cap costat igual, tots són diferents. Aquesta seria la primera classificació. Per tant, m'aparto, tornem a fer neteja de pissarra i procedim a veure quina és la segona classificació de triangles. En aquest cas, veiem que els triangles s'anomenen rectangle, acutangle i obtusangle. Què vol dir cadascun d'aquests termes de la classificació? Bé, primer faig un esquema dels tres tipus d'exemples, com a la pissarra anterior, i veiem que es tracta d'una classificació dels triangles segons els seus angles, com ja bé indicaven alguns noms. En què es diferencien aleshores? Doncs ara ho explico. El triangle rectangle és aquell que té un angle de 90 graus, o bé conegut també com a angle recte. El triangle acutangle té tots els seus angles inferiors a 90 graus. I el triangle obtusangle és l'únic triangle que té un angle més gran de 90 graus. Els altres dos, com a conseqüència, són menors de 90 graus. Ha quedat clar? Fins aquí tot el que us volia explicar. I ara faig una altra vegada neteja de pissarra i us proposo un exemple, un problema, perquè em resolgueu vosaltres. Aquí tinc un triangle equilàter dibuixat i la meva pregunta és: quant mesuren els tres angles d'un triangle equilàter? Amb tot el que us he explicat durant aquest vídeo hauríeu de ser capaces de respondre'm a aquesta pregunta. Si t'ha agradat el vídeo, deixa un pols en l'aire i subscriu-te al canal perquè no et perdis cap dels pròxims vídeos que aniré pujant.
infinites gràcies per veure el vídeo. Ens veiem d'aquí poquet. Adeu!